Què indica aquest senyal? A. Perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent descendent. B. Perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent ascendent. I C. Perill per l'existència d'un desnivell o esglaó lateral al llarg de la via. Molt bé, aquestes preguntes de pujada, de la pujada o de la baixada, ara ho tenim molt fàcil perquè la fletxa que li han inclòs dintre t'indica clarament si és de pujada o és de baixada. Aquesta de què és? De pujada. Recorda més que a partir del 7%, el 7% inclòs, el 7% inclòs, d'acord, ja es considera porta pendent, ja sigui ascendent o descendent. En aquest cas tenim una pujada 10%, que és 7% o més, porta, pujada. Llavors és, a veure, ara busquem perill per l'existència fort pendent descendent. No, la A no pot ser, no, descendent. A veure, la B, perill per l'existència d'un tram de via amb fort pendent ascendent. Cuidado, que pot ser la B. I la CD diu perill per l'existència d'un desnivell. No, desnivell o esglaó no pot. La correcta és... Correcte! És la B. Molt bé. Continuem llavors amb la següent pregunta.